aquesta dimensió del bien, que no és altra que estimar tota persona humana i la riquesa que hi ha darrere de totes les tradicions. Jo crec que remarca sempre que el fet religiós que enriqueix les persones no s'esgota tampoc en una sola religió, sinó que té la seva riquesa en la diversitat. Un llibre que he escrit amb molta il·lusió i que vaig titular inicialment amb aquesta expressió viatge iniciàtic a les religions de l'Orient com una invitació perquè molta gent que no té oportunitat física d'estar temps a la Índia o a Birmània o a Laos o a tots aquests països de l'Orient o al Japó tingués la possibilitat de tastar una mica què és el que es viu quan es van als llocs on aquestes religions van ser fundades i es van desenvolupar al llarg de molts segles. El que jo he notat en aquestes tradicions de l'Orient, pràcticament a totes, és que tenen en comú algunes característiques que les fan diferents de les tradicions occidentals. En aquestes religions no hi ha jerarquies religioses, no hi ha ningú que mani en aquestes religions. Els camins que segueix la gent dintre d'aquesta tradició són molt diversos. És a dir, per ser hinduista o per ser budista no hi ha un receptari únic, sinó que hi ha moltes vies proposades i cadascú tria la que vol. Diguem que cadascú s'apunta a la branca de l'hinduisme que vol.